I anant cap a casa, no vaig arribar a casa a dinar. Que jo anava per Montjuïc i en un tram, un senyor que venia de cara es va equivocar i va girar per un lloc que no podia girar per agafar un carrer que pujava amunt. Llavors va intentar rectificar i quan va intentar rectificar jo vaig xocar contra ell. I vaig xocar de cap contra la roda del cotxe. I el casc em va salvar la vida. El casc el tinc de record. I res, del cop tan fort que vaig rebre, l'esquena es veu que no va suportar l'impacte i em va rebentar una vèrtebra. Ja pot ser el campió del món, dona igual, un motorista de trànsit pot caure. Han caigut Mossos, han caigut guàrdies civils, han caigut de tots els cossos policials, han caigut. Cauen grans campions i cauen persones normals que porten la moto cada dia, moltes hores, molts quilòmetres i cauen. Les motos continuen sent l'assignatura pendent en matèria de seguretat viària. Les xifres d'accidentalitat no disminueixen. Les campanyes de seguretat viària han donat bons resultats en tot tipus de vehicles. Les xifres de ferits i morts han baixat significativament, però no s'obtenen els mateixos resultats quan es parla de motoristes. Cada dia ens preguntem què passa amb les motocicletes, què podem fer per solucionar el problema de les motocicletes. I bé, s'analitzen molts factors, veiem les edats, veiem les hores dels accidents, els dies, tipus de motocicleta i tot i així no trobem un motiu clar, no podem anar a buscar un perfil determinat. L'única cosa que podem fer és aturar-los, informar-los, que prenguin consciència del perill que corren i tot allò que podem observar denunciar-lo per tal de corregir aquesta conducta. Sempre hi ha algú que encara té aquella ambició de lo que és la velocitat per la velocitat. Però gent de la nostra edat som molt conscients de que això no és una joguina, sinó que vas a passar-t'ho bé, no vas a jugar-te la vida contínuament. El risc de deixar-hi la pell, realment. No només pel fet d'anar amb moto, sinó pel fet del context en general amb les carreteres que ens movem. Sobretot els guardarrails, si us hi fixeu, és una cosa perillosa, que una caiguda que amb un altre tipus de guardarrail potser seria només una cama trencada o mono rascat, y en realidad es una vida que espera la carretera. Cuando salgo con la moto no sé lo que me va a pasar, porque hay mucho loco por ahí con la moto, hay mucha gente con los coches que van locos perdidos y te puede pasar cualquier cosa, claro que te puedes quedar en una silla de ruedas o matarte. Y normalmente lo que pensamos motoristas para quedarte en una silla de ruedas, pegarte un buen leñazo y dejarte ya en el sitio. Al principi de tot ho passes malament, Et donen ganes de plorar, moltes ganes de plorar, tristesa, perquè penses que tot el que eres abans ja no ho seràs. Però a poc penses que hi ha gent i veus la gent com està com tu i que fa moltes coses que dius, jo sé més d'ells. El Francesc té 45 anys. La seva caiguda va ser tonta, al vell mig de la ciutat i a una velocitat molt moderada. Ni tan sols portava una moto de gran cilindrada. No va ser culpa seva, però l'error d'un altre li ha costat quedar-se en una cadira de rodes. Trencar-te una cama, trencar-te un braç, fer-te una esgarrapada molt grossa, sí. Però quedar-me així, mai. Et penses que quedar-te al minusvàlid és quedar-te sense poder caminar, però no és només caminar, és tot. Sense poder fer pipi, sense poder fer caca, sense res. Jo no ho sabia, això. Hi ha 3 preguntes que et fan sempre els pacients. Una, si podrà tornar a caminar. 2, si podrà tenir relacions sexuals. I 3, si podrà tornar a treballar. A diferència del que es pugui pensar, la franja de població que més accidents amb moto pateix és la dels homes en edats compreses entre els 35 i els 50 anys. Sí que trobes gent en 40-50 que diu jo no corro, això ja ho vaig fer quan era jove. Per tant, no tenen la consciència de que amb ells va tot el tema del perill de la moto. Però per lo que veiem a nivell estadístic, no es relacionen amb la joventut, ja és de 41, 50 anys que tenen accidents majoritàriament.
Jo crec que el risc principal per ells és principalment en accedir i en arribar a cruïlles. Per part del motorista, per exemple, realitzant avançaments, és normal que realitzant un avançament i després un segon avançament hi hagi un vehicle que pretengui girar o bé a l'esquerra o bé a la dreta i, per tant, creui la nostra trajectòria. És a dir, hem de començar a pensar en una manera d'utilitzar la moto diferent. Els Mossos analitzen l'escena de cada accident greu o mortal per poder determinar les causes exactes que l'han provocat. Recollim totes les dades, tota la informació possible de l'accident i preservem els indicis que ens poden aportar com ha succeït aquest accident. Per exemple, una frenada, una rascada, un element del vehicle, un vessament d'un oli, per exemple, qualsevol cosa d'aquestes, tot està perfectament recollit. I analitzem correctament tant els vehicles com les trajectòries que duien. En definitiva, formen tot part d'una investigació. L'objectiu de tots plegats és aconseguir reduir la sinistralitat i que la carretera no destrossi més vides. Què dona més importància ara? El viure el dia a dia. I anar millor. Per exemple, abans deia, avui, demà ho faré. No, ara si he de fer alguna cosa, ho intento fer aquest dia i fer el dia a dia. Fer el dia a dia és el més important. No deixar res per demà si pots fer-ho avui, perquè no saps. Abans deia, i en qüestió de segons et dones compte que s'acabó i el que volies fer ja no ho pots fer.